Bueno, bon dia i moltes gràcies per haver vingut avui en aquesta roda de premsa. Avui els socialistes de Vinaròs ens hagués agradat fer una valoració de resultats, parlar una miqueta de conforme estem treballant tot el tema dels pactes, fer també una valoració de la campanya, la qual ha sigut en algun moment una miqueta bruteta, però bueno, desgraciadament ens toca vindre a parlar del cessament del regidor d'Agricultura, Jordi Moliner. Nosaltres, des de l'agrupació i l'executiva, volem donar les gràcies tant a l'alcalde, als funcionaris i a Compromís per la rapidesa i la forma que han actuat en aquest cas. Pensem que en casos així s'ha d'actuar de forma contundent i sempre respectant la presumpció d'innocència de les persones. Volem destacar també que en cap moment s'ha ocultat informació a la ciutadania, sinó que s'ha sigut totalment transparent. Entenem que hi ha partits polítics que han de justificar el seu sou de 4 anys, les seues maneres, el que han fet a l'Ajuntament, i ara han enxufat el ventilador, han tret el manual de la derrota, el manual que fa anys que tenen i tenien allí guardaet ple de pols, però toca aguantar-se. Nosaltres, davant d'aquestes rodes de premsa, en concret la del Partit Popular, avui anem a demanar la dimissió del senyor Juan Amat. El senyor Juan Amat no pot estar 4 anys més cobrant un sou de l'Ajuntament de Vinaròs. I no pot estar-hi per 3 raons. La primera, perquè només aporta crispació. Crispació que no és una bona imatge ni dels plenaris ni dels regidors. La segona, perquè ha parat projectes que eren molt importants per a Vinaròs i que feien falta, però per la seva manera de fer, per la seva actitud, els ha parat. I la tercera, perquè està judicialitzant cada 2x3 els plenaris de Vinaròs. L'executiva, pensem que el grup popular té persones que poden aportar més, que poden fer una oposició molt bona, aportant, i no aquest senyor que realment al final no aporta res. Pensem que el tema de Jordi Moliner està més que amortitzat i tothom sabem el que ha passat. Per tant, no és moment de fer un ús polític conforme està utilitzant-lo el Partit Popular. Nosaltres, els socialistes de Vinaròs, anem a continuar treballant en la mateixa línia que han portat fins ara. Anem a intentar sumar el major número de regidors en els grans projectes de Vinaròs, fer un gran pacte de programa per a aquesta legislatura i de la mateixa manera anem a intentar que l'equip de govern que portarà Guillem Alsina siga el més fort possible, que doni estabilitat i que permetisca a Vinaròs avançar, que és el que ha de fer, no crispant. Jo, per la meva part, res més, dono la paraula a Agustí Guimera. Jo dono lectura al comunicat del PSOE de Vinaròs respecte al que acaba de comentar el secretari general, que diu: davant la notícia de renúncia de Jordi Moliner, el seu posterior cessament per part de l'alcaldia de Vinaròs com a regidor en funcions i els successius comunicats emesos pels partits polítics de Vinaròs, l'executiva local del PSOE acorda emetre el següent comunicat. Els serveis jurídics del Partit Socialista estan estudiant interposar una demanda per injúries i difamació davant les acusacions manifestades pel senyor Juan Amat en la seva roda de premsa del passat divendres. Respectem la presumpció d'innocència a què té dret tota persona inculpada per un fet. Per tant, esperem que es pronunciï la justícia. Tot i això, recordem que es tracta d'un cas que afecta únicament a una persona i no a l'equip de govern. En l'acte de data 30 de gener de 2017, que el senyor Amat llegeix en la seva roda de premsa, manipula, com sol fer, un document oficial, ometent el paràgraf de la mateixa acta que transcrivim a continuació. En relació amb l'anterior, la secretaria proposa que es porti a terme la regularització de l'activitat econòmica relativa al Consell Local Agrari, atès que, d'acord amb els seus estatuts, no disposa de personalitat jurídica pròpia. A la vista de l'exposat, la Junta de Govern acorda que es porten a terme les actuacions necessàries per a dur a terme aquesta regularització, amb incorporació de les quantitats econòmiques indicades als comptes municipals, així com, si escau, la incoació dels expedients per aprovar les taxes i o preus públics corresponents a les activitats que generen ingressos. Davant l'acusació d'ocultació d'informació que hipotèticament hagi pogut afectar les darreres eleccions,
Volem que la gent es faci la següent pregunta. Fins a quin punt és ètic que des de l'administració es difongui una informació no contrastada ni oficial en aquest moment? Fins que no hi ha hagut una certesa, no s'ha procedit a la denúncia. Vivim en un estat democràtic i garantista, i no, com pot ser, voldrien altres, en una república bananera dictatorial. Nosaltres, els socialistes i liberals, no entrarem en aquest joc. Som gent seriosa i treballem i treballarem per arribar a acords per millorar la nostra ciutat. És una evidència que la mentida només acaba fent mal a qui la promou, i nosaltres no som ni serem partícips. Per tot això demanem la rectificació de les acusacions fetes pel senyor Juan Amat, perquè en política no tot s'hi val. I si vol mantenir aquest to en la propera legislatura, li demanem per endavant la seva dimissió com a regidor electe pel bé de Vinaròs. Amat ha omitit aquesta part de la Junta de Govern del 30 de gener de 2017, però per què no es va fer la regularització d'aquest compte en aquests dos anys? Sí, sí. Aquí, tal com diu l'informe, el 30 de gener se li sol·licita, bueno, se fa per part de lo que és la secretària del Consell Local Agrari, se fa l'informe, s'explica que existís este compte i nosaltres, com a Junta de Govern, li transmitim a la primera secretaria i després això ja passa en mans del president del Consell Local Agrari que es rectifique i que se regularitze tota aquesta situació. Nosaltres, a partir del 30 de gener i una vegada finalitza el que és la Junta de Govern, pensem que el president del Consell Local Agrari farà totes les funcions per a regularitzar aquest compte. La sorpresa va estar que ha passat el que ha passat i ens hem assabentat de que la qüestió no estava regularitzada i que s'havia fet un mal ús de tot aquest compte a, se pot dir, que esquenes de lo que és la mateixa Junta de Govern i la mateixa alcaldia. Els funcionaris encarregats que estaven coneixents no van fer res tampoc, ni van instar? Tampoc. Vist a la vista, no van fer res. Aquí el que sí que hi ha que tindre també en compte que en aquest cas el secretari que hi havia al 2017, al gener del 2017, va marxar fora, va canviar de lloc de feina, va marxar de l'Ajuntament de Vinaròs i ha entrat un nou secretari. Possiblement en aquest intercanvi de secretaries la qüestió pues, se va quedar al calaix, se va quedar damunt de la taula i el president del Consell Local Agrari no es van recordar o no va voler fer-ho, però la veritat és que no es va regularitzar la situació. El que fa referència a les respostes de l'entitat bancària que s'ha demanat, s'ha de una resposta, s'està fent? Sí, si no recordo malament, el 29 de maig, crec que és dimecres, va contestar l'entitat bancària en aquesta qüestió i ens va portar la documentació, entre ell el que és el bastanteig, diguéssim, la relació de les persones que històricament han tingut poders i firma per a poder utilitzar aquest compte. Està obert, com ja va comentar Enric, des de 1993. Són 26 anys que aquest compte ha estat operatiu a l'Ajuntament de Vinaròs, no a l'Ajuntament, perdó, sinó al Consell Local Agrari, fora del control de la intervenció i de la regidoria d'Hisenda. Entre els noms que nosaltres hem pogut veure en aquest bastanteig figuren els alcaldes més recents, com Javier Balada, que va tindre poders sobre aquest compte des del 16 de maig del 2003 fins al 16 de febrer del 2012, el nostre company Jordi Romeu, des de l'1 de juliol del 2008 fins al 16 de febrer del 2012, i Juan Bautista Juan, l'alcalde del Partit Popular, que el senyor Amat era el regidor d'Hisenda i tampoc va fer res per regularitzar aquest compte, va tindre poders i coneixement d'aquest compte des del 16 de febrer del 2012 fins al 21 de juny del 2016 i, per últim, que va ser una delegació de l'alcalde Enric Pla, l'actual o el ja cessat regidor d'Agricultura, Jordi Moliner, del 21 de juny del 2016 fins al 14 de maig, que va ser quan se van congelar aquest compte. Per tant, la relació són 26 anys que aquest compte, de manera, se pot dir, legal, està funcionant per part del Consell Local Agrari sense cap tipus de problema, perquè se feien petites contratacions o compres inclús de les banderoles per a la fira agrícola. No es feia res raro fins que ens hem trobat amb aquesta desagradable sorpresa que ha causat aquests moviments que per ara, a dia d'avui, encara no estan justificats per part del regidor d'Agricultura. Està clar que a la seva justícia la que ha de determinar sentència sobre aquest cas, de manera particular en Jordi Moliner, però
políticament se l'hagués pogut cessar, creieu, abans de les eleccions a Jordi Molina? Si nosaltres, en aquest cas, el dia, no sé si va dir el 13 o 14, és la secretària del Consell Local Agrari que avisa i posa en coneixement de la secretaria de l'Ajuntament tota aquesta qüestió, estem ja en ple període electoral sense tindre el que són, perquè nosaltres en tot moment, en aquest cas Enric, se li comunica al regidor d'Agricultura i en tot moment ens assegura que això està justificat, i nosaltres també veient que s'ha tancat recentment tota la fira agromoció i fa falta encara regularitzar entrades i sortides de factures i compres que s'han fet allí, tu vols pensar, com a company que has estat 4 anys, que això està justificat. Però la sorpresa ens ve quan en la Junta de Govern del dilluns dia 20 Enric, l'alcalde, ens comunica que no s'ha fet cap pas per part del regidor d'Agricultura i que li van a fer una notificació oficial per veure si d'aquesta manera rectifica i aporta la documentació. Això penso que es va fer el dia 22 de maig, aquesta notificació. Legalment té 10 dies per a recollir aquesta notificació a l'alcaldia, més 5 per a contestar. Si el dia 22 era dimecres i el dia 26, que era diumenge, eren les eleccions, no ho sé fins a quin punt l'opinió pública i els mateixos partits de l'oposició que haguessin dit si haguessin sortit nosaltres i tots som vinaròs sense cap tipus de prova a denunciar que el nostre company, en aquest cas de Compromís, tenia unes irregularitats o que no podia justificar. Crec que els palos ens haguessin caigut d'una manera o de l'altra. I per tant, nosaltres, respectant, com ha dit el nostre secretari general, la presumpció d'innocència, hem decidit que fins que no tenim les coses clares no anem a actuar davant de la justícia. Per què no es va dir a l'oposició fins al dia 28? Això també és una cosa que s'ha de... Si nosaltres no tenim cap documentació oficial, en aquest cas com anem a avisar? Ja crec que el dia 28 de maig, penso que és quan es va firmar l'informe del secretari, veient que no hi havia resposta, aquí ja sí que s'actua de manera, ja se pot dir, que molt fulgurant i molt contundent, se porta a Fiscalia i es passa a la comunicació en la resta de portaveus. En el document que han rebut de l'entitat bancària estan tots els moviments que s'han produït durant aquests últims anys, s'ha pogut detectar alguna... No, és que he comentat abans, són petites compres de banderoles, algun asfaltat de camins, algun batxeig, no hi ha res, vam estar revisant, penso que vam estar mirant a partir del 2010 que van, i no hi ha res estrany que s'hagi fet ni cap compte que desquadre, perquè sempre el que sí que ha tingut en compte la secretària del Consell Local Agrari és que tots els gastos estiguin justificats, ja sigui per fer un dinar del Consell, per fer un sopar, per comprar el que sigui, però sempre en la factura i el ticket corresponent per a que te quadre tot. A partir del febrer del 2019 és quan estos reintegrames de diners ja no tenen el que és el corresponent justificació o factura, i és ahir quan ell aixeca l'alarma, aixeca la veu i li fa la comunicació al secretari de la corporació. Una de les crítiques que va fer Juan Amat va ser que l'alcalde havia dit que desconeixia l'existència d'aquest compte corrent. Com és possible si el 2017 ja està... Jo el que vaig veure a la roda de premsa d'Enric, i després així li ho vaig comunicar, perquè ell, penso, el que volia dir és que no tenia coneixement de memòria. Crec que recorda, jo vaig estar parant ell perquè després, ell el dia següent, antes de la roda de premsa del Partit Popular, va fer el que és el Consell Local Agrari, va ser el dijous per la tarda, allà estava el representant del Partit Popular, que és Juan Bautista Juan, i ell, al Consell Local Agrari, va reconèixer i va treure aquest acte i va explicar que el 30 de gener del 2017 hi havia aquests moviments que es va fer per part de lo que és la secretària del Consell, que la Junta de Govern va intentar regularitzar la situació i que no s'ha pogut o que no es va arribar a fer. Llavors, no sé, jo suposo que com a oposició no haguéssim sortit en tanta contundència i en tanta maldat, però suposo que veient aquest error d'Enric haguéssim sortit de la mateixa manera, o per almenys haguéssim sortit a demanar explicacions de pel fet perquè es va omitir això. En cap moment jo crec que se té que dir ben clar que ni tots som vinaròs, ni el Partit Socialista ni Compromís ha volgut tapar res per la qüestió electoral. Hem posat sempre en valor la presumpció d'innocència. A nosaltres, ja parlant egoístament com a partits d'esquerra, ens hagués agradat que aquest fet hagués explotat un mes abans perquè haguéssim eliminat totalment a un adversari polític. La mala sort, o en aquest cas la circumstància, és que ha caigut en període electoral, i penso que el millor que han pogut fer i de la manera més honesta que han pogut portar aquest tema és assegut d'aquesta manera que ho han fet, respectant la presumpció d'innocència i portant-ho a la justícia, perquè, com ha comentat aquí, només es tracta d'una persona que ha fet un mal ús d'un compte que no estava fiscalitzat per l'Ajuntament. Per tant,
No crec que sigui de justícia que les declaracions del regidor Juan Amat intente involucrar i intente tachar en aquest equip de govern que ara acaba les seves funcions com a un govern corrupte, perquè es puc assegurar que hem estat estrictes, honrats, fins a l'últim cèntim que s'ha manejat per les nostres mans i per les nostres regidories. Aquestes accions legals les esteu estudiant o les heu iniciat ja? Com? Les esteu estudiant les accions legals contra Amat? O... Nosaltres hem parlat de la mateixa manera que quan es va fer tot el cas de Maria Cano vam parlar en castelló en els serveis jurídics, han passat la roda de premsa del Partit Popular, en aquest cas de Juan Amat, l'han passat als serveis jurídics, ells estan estudiant, però la meva opinió personal, que va una mica en contra de lo que és la meva executiva, és que aquest cas, personalment, jo no crec que se tingui que portar a la justícia. Nosaltres en campanya electoral vam prometre i vam fer en tot moment les declaracions de que anàvem a intentar desinflar i normalitzar les relacions polítiques al nostre consistori. Ja està bé que el que és el plenari de Vinaròs sigui el circ televisiu de cada quart dijous de mes per a tota la comarca. Penso que les qüestions que li importa a la ciutadania són unes altres i que no estiguéssim tirant-nos tot el rato el que són els trastos al cap, i per tant vull pensar, i així ho acabarem de parlar aquesta tarda, que esperem que el senyor Juan Amat frene, que rectifique, que els seus companys de partit més sensats que els hi ha dins del partit, del Partit Popular de Vinaròs el facin rectificar, que el facin veure que comencem una nova època de 4 anys, una nova legislatura, i que val la pena que les qüestions que feiguessin malament dins del nostre exercici de treball de l'Ajuntament, que es les critiquin com l'oposició, que per això estan, però que hi ha un límit que no se pot sobrepassar, que ha estat sobrepassat moltes vegades en l'anterior legislatura, i que en aquesta, entre tots, i pel bé de la ciutadania i pel bé de la nostra ciutat, tindríem que desunflar una mica i, abans de sortir en tota l'aire, pensar que ell també ha tingut molta responsabilitat sobre aquest compte, que va ser 3 anys regidor d'Hisenda, que el seu alcalde Juan Bautista Juan va tenir responsabilitats de la signatura d'aquest compte, i que per tant, abans de sortir tan escandalitzat, tindria que frenar, tindria que gelar-se una miqueta i sortir a fer unes declaracions sí, crítiques, està clar, estic totalment d'acord, però una miqueta menys de contundència i una miqueta més d'educació. Canviant de tema, ja s'han reunit amb els partits polítics, com està? Estan a punt de presentar el pacte a 3 bandes? Aquí, com ha comentat el nostre secretari general, estem reunint-nos, en aquest cas jo no, sinó que ho hem derivat en un equip negociador del Partit Socialista. S'estan fent reunions ara mateix, estem comparant i estem demanant el que són els programes electorals. No estem tancats a cap pacte, la veritat que s'estan explorant totes les alternatives. És mentida, i ho dic categòricament, que ja estigui tancat el nou pacte de les cavallerisses. És mentida, s'estan explorant totes les vies, s'està parlant en el Partit de Vinaròs Independent, s'ha parlat en Ciutadans, s'ha parlat en tots els Vinaròs. Ens falta parlar aquesta setmana, perquè també ens han donat una miqueta de marge en compromís. Volem saber les seves opinions, i a partir d'aquí intentarem sumar i intentarem conformar un equip de govern, com ha comentat Eduardo, nostre secretari general, un equip de govern fort per els 4 anys que ens venen cap a Vinaròs, que són molt importants en tots els programes EDUCI, en tots els projectes EDUCI que tenim a sobre la taula, que no tinguéssim cap mala experiència i que surti tot com té que sortir, previsiblement de manera molt correcta. Abans d'acabar la setmana, podria estar tancat el pacte? Veurem. A nivell de programa, sí, molt possiblement sí. A nivell d'equip de govern, no. Pensem que de moment hem començat posant punts en comú, veient quines són les línies roges, si és que n'hi ha, en un partit, en l'altre i en l'altre, i a partir d'ahir veurem què. Però tal com ha dit Guillem, falta parlar amb Compromís, que fins ara era soci de govern, i per tant veurem què. En un cas de no arribar a un acord amb Compromís, o que se gelen les relacions i vostès pactessin amb Ciutadans, com creuen que s'ho podria prendre, que se volen per retenir? Veurem, nosaltres tot pacte té que passar per la nostra assemblea, la nostra gent, la nostra militància decidirà, però també n'hi ha que deixar clar que en Ciutadans ni s'està parlant de pacte, per ara l'únic que s'està parlant és de pacte programàtic, no de pacte de govern, pacte programàtic. Estem explorant els punts en comú del nostre programa electoral i sentar-nos, i que tot sigui una suma més per a que els grans projectes i els grans punts programàtics de la nostra ciutat, del nostre cas, del nostre partit i el partit de Ciutadans, que estiguen en comú, que es posen damunt de la taula, i entre tots suma per aportar coses positives per a la nostra ciutat. I d'una altra via podria ser el govern en minoria, estaria disposat a encapçalar un govern PSOE en tots els Vinaròs?
Tot se té que estudiar, són vies que estan damunt de la taula, tots estudiant, inclús personalment s'ha valorat un equip de govern format només per socialistes, un govern a 7, però són qüestions que s'estan posant damunt de la taula, s'estan... Penso que seria, crec, un suïcidi polític anar i governar un ajuntament com el de Vinaròs en pressupostos de 28 milions en 7 regidors. Penso que n'hi ha que sumar i quanta més gent que vulgui sumar i vulgui encapçalar un vaixell com és l'Ajuntament de Vinaròs, penso que n'hi ha que estudiar totes les vies, no tancar-se res i explorar el millor per a la nostra ajuntament i per a la nostra corporació.